Sabies que la cosmètica ebrenca ja és internacional? Espai Aruna Cosmètica, guardonada amb el Premi Organics Clean Awards 2022, el millor producte facial. L'Auditori Municipal d'Amposta ha acollit este dijous la jornada de la tecnificació esportiva a Catalunya, models demogràfics. La sessió, dins del projecte Talent que promou EsportCat per fomentar i dibuixar conjuntament les decisions polítiques a l'àmbit esportiu de Catalunya, tenia l'objectiu d'informar i debatre sobre el futur de la tecnificació esportiva a Catalunya per optimitzar la connexió de l'esport base amb l'esport d'elit sota la mirada de les diferents realitats demogràfiques del país. Aleix Villatoro és el director del Consell Català de l'Esport. És que Amposta és capital esportiva, no només en clau de Terres de l'Ebre, sinó en clau de Catalunya. És un referent de municipi compromès amb l'esport tecnificat, té un centre de tecnificació d'excel·lència reconegut a nivell català i a nivell internacional, i per tant, un projecte Talent que parla de tecnificació, que parla de tecnificació en el territori, tenia tot el sentit fer-ho avui aquí a Amposta. La valoració és molt positiva perquè trobar-se, compartir, aprendre, escoltar, debatre entre persones amb molta expertesa, amb molta experiència, és molt enriquidor. Joan Barberà, representant territorial de l'Esport a l'Ebre, diu que les federacions i els clubs els hi demanaven saber el model sobre el qual s'han d'emmirallar. Que ens demanaven també des de les diferents federacions i també per derivada doncs, els propis clubs esportius doncs, és saber el model en el qual s'han d'emmirallar, en el qual han d'establir les seues estratègies, les seues maneres de funcionar, alguns perquè no el tenien ben definit i altres perquè l'han de reajustar. No? I això crec que és important per coordinar, per anar tots en la mateixa direcció doncs, i optimitzar els recursos. Per això a part, Adam Tomàs, alcalde d'Amposta, explica que és un plaer que Amposta aculli una jornada d'aquestes característiques. És un plaer perquè al final fica en valor un treball que fa molt de temps que s'ha fet des del territori, que és poder tenir un centre de tecnificació esportiva en la línia de tot allò que també tenen arreu del país. Les Terres de l'Ebre tot mos costa molt, segurament moltes vegades perquè demogràficament som el que som, 180.000 habitants, no? I no volíem tampoc deixar d'aspirar a tenir un centre de tecnificació esportiva de Terres de l'Ebre en 5 esports tecnificats. La jornada s'ha dut a terme durant tot el matí i al migdia s'ha fet la cloenda.